Cíclica som bàsicament una cooperativa que es va crear a finals del 2016 i té l'inici de l'activitat del 2017, que està formada per persones formades en aquesta escola d'arquitectura, que van fer una carrera de recerca i a partir de cert moment vam trobar la necessitat de que tot el que havíem après aquí a l'escola d'alguna manera es traslladés a la realitat a través de la transferència tecnològica, i per aquest motiu ens vam ajuntar i vam començar a iniciar projectes en els quals tot el que nosaltres havíem pogut desenvolupar a través d'investigacions es convertissin en projectes reals que estiguessin al servei del conjunt de la societat. La nostra proposta de projectes singulars es titula Nova eina interactiva d'impuls a la rehabilitació energètica d'edificis i bàsicament es tracta d'una plataforma online que està adreçada a la ciutadania, al sector productiu, als agents inversors i a l'administració del territori català, que té per objectiu fer viable i possibilitar la rehabilitació energètica del parc d'habitatges de Catalunya. Que fossin veritablement una eina interactiva a través de la qual els tècnics de l'administració i els dirigents polítics poguessin realitzar una planificació de la rehabilitació d'una ciutat o d'entorns urbans a curt, a mitjà i a llarg termini. Volíem que els resultats d'aquestes estratègies fossin també accessibles no només a l'administració sinó també al conjunt de la ciutadania i dels agents vinculats a la rehabilitació. L'objectiu final, podríem dir, era posar a l'abast, donar accés al major nombre de persones i institucions possibles d'una informació que creiem que és molt valuosa, sobretot en els temps que corren, en els quals la sostenibilitat és una prioritat i també ens trobem amb forts problemes de pobresa energètica. En el moment en què l'energia comenci a pujar de preu, com ja estem veient que està passant en els últims anys, les condicions d'habitabilitat dels habitatges serà més difícil d'aconseguir per quan el cost per disposar d'aquesta energia serà més elevat i segurament moltes famílies, més de les que hi ha avui en dia, començaran a patir problemes de pobresa energètica. I per tant la solució no és només subvencionar factures, sinó que creiem que la solució és rehabilitar el parc, per tant de reduir el consum de recursos, especialment de l'energia, i també poder reduir per tant els costos que significa per les famílies poder disposar d'una llar en condicions adequades. No és la ciutat la que pot ser sostenible, és la societat la que ha de ser sostenible. No ens fixem tant en les infraestructures, en els edificis, en els objectes construïts com en les persones que habiten tot aquest espai. Des d'aquest punt de vista, la constitució com una cooperativa per nosaltres era un element prioritari, perquè al final adquirir aquesta forma jurídica també està impulsant un canvi a nivell social, tant pel com ens comportem nosaltres a nivell intern dins de l'equip, com pel paper que desenvolupem com un agent econòmic més de la societat i que d'alguna manera té un paper també en la transformació cap a una societat més equitativa.